És una de les quatre promocions del total de 160 habitatges de protecció oficial a Torre Baró que l'Ajuntament ha posat a disposició dels ciutadans. Pisos com aquests, de tres dormitoris, estan buits per la crisi. L'Ajuntament ajuda a subvencionar una part del lloguer, de manera que els preus són més assequibles. El cost mitjà és d'uns 300 euros, depenent de les habitacions, si té o no traster i plaça de pàrquing. ...los que els han visitado se muestran satisfechos. A mí me, me viene bien y lo veo bien... ...porque si se lo dan, estos pisos llegan a familias... ...que de verdad lo necesitan... ...entonces es un ahorro que se van a hacer mes a mes... ...porque ya hay algunas familias que estamos pagando... ...700, 800 de piso. De todos los pisos ni ha de ...para personas a movilidad reducida... Fins al 15 de maig hi ha temps per inscriure's a les oficines de l'Habitatge de Barcelona o a la web del Registre de l'Habitatge. Al juny s'adjudicaran a través d'un sorteig. Aquesta zona de nou barris es troba molt ben comunicada, amb parada de metro, bus i també renfa i compta amb diversos equipaments culturals i educatius. Està en constant evolució. A tall d'exemple, la fesomia d'aquest espai canviarà en els propers mesos amb la construcció d'un espai verd de la plaça dels Eucaliptus.